Molt bon dia des dels estudis de Canal Taronja a la capital d'Osona. Som a Vic, som al Mercat del Ram, un cap de setmana en què tindrem absolutament de tot. Què tindrem? De què gaudirem? Doncs una miqueta de tot el que es viu en aquest Mercat del Ram que està al carrer. Palmes, llors, per descomptat anirem a la zona de la ramaderia, també a l'espai terra. Estarem vivint pas a pas i minut a minut el que fan les autoritats en aquest Mercat del Ram, la visita del president de la Generalitat, Carles Puigdemont, i tot allò que us pugui mostrar què és el Mercat del Ram Orgull d'Osona. Per això comptem amb tot un equip de persones que estan ja a diferents punts de la capital d'Osona. I en primer lloc us convidem a visitar l'estand que tenim a la plaça Santa Clara de Vic. Allà es troba en aquest estand la Maria Rosa Jurado, el Toni Martínez de la part tècnica i en Sebastià Raurell. Sebastià, bon dia, què tal? Bon dia, Pilar. Doncs et diria que bé, però també et diré que fa molt de fred. Un Mercat del Ram especial perquè la climatologia ens té una mica aquí a veure què passarà. Però bé, malgrat tot, estem molt ben situats a peu de carrer, a la cantonada del carrer Manlleu, un lloc on habitualment hi passa molta gent, i tenim preparades forces coses aquí a aquest nostre plató. Per exemple, parlarem amb la gent de l'Agrupació Meteorològica d'Osona amb motiu del Dia Mundial de la Meteorologia, i aprofitarem també per demanar-los a veure si aquest temps se'ns aguantarà finalment o no. Esperem que així sigui. També parlarem de la processó dels armats. També ho farem amb els segals d'Osona, que comencen temporada. Ho fan aquest diumenge al matí, però parlarem de com s'han preparat per assolir l'èxit que ja varen aconseguir en la temporada anterior. I també tindrem una actuació molt especial, que és la cantada del Mercat del Ram. Com la majoria dels nostres telespectadors ja saben, és tradicional cada any, a la nit del divendres a l'Snac, doncs es fa una cantada amb la cançó de Font Sallabona, Mercat del Ram. Doncs bé, uns quants dels cantaires que aquesta nit han estat a l'Snac i a la plaça Major de Vic els tindrem aquí en directe en aquest estand que tenim situat aquí a la plaça Santa Clara. Aquestes són algunes de les coses que farem des d'aquí, Pilar. Doncs moltes gràcies, Sebastià, moltíssimes gràcies, perquè estarem també al recinte final del Sucre, estarem al passeig, estarem a molts, molts indrets. Però ara ens n'anem a l'Espai Terra. Allà s'hi troben els nostres companys, l'Àlex Ávila, l'Albert Beguer i la Judit Coma. Àlex, com ho tenim tot això? Bon dia, Pilar. Ens trobem aquí al Temple Romà, com veieu, un dels espais decorats amb les flors de Vic Floreix. Aquí es donarà a terme el concurs de formatges que enguany arriba a la seva 8a edició. Conversarem amb en Pere Rovira, un dels organitzadors. Això serà més tard, però primer anirem a l'esmorzar que es donarà a terme a l'espai Terra i Cuina. Una de les novetats d'enguany que ens explicarà el cuiner, que és un dels que farà aquest esmorzar en David Sangles. Més tard anirem a la plaça dels Màrtirs. També es fa una concentració de formatgers. Allà conversarem amb els expositors que ens explicaran i ens ensenyaran les diferents mostres de formatges. Això és tot, Pilar. Tornem la connexió. Interessant tot això que ens mostraràs, una autèntica meravella. Anem a una altra de les nostres unitats mòbils, perquè moltes de les persones que arriben a Vic per gaudir del Mercat del Ram no venen en cotxe, aprofiten a venir en tren, i a la porta pràcticament de l'estació de trens, l'estació ferroviària de la ciutat de Vic, s'hi troben els nostres companys, el Roger Fontarnau, la Clàudia Dinarès i la Raquel Osorio, que seran qui ens controlaran, per dir-ho d'alguna manera, i ens portaran tot un seguit de reportatges dels vehicles, de la maquinària agrícola. Hola, Roger, hola, Clàudia, com esteu? Bon dia, Pilar, i bon dia a tots. Us saludem des de l'estació de trens de la ciutat de Vic, a un lloc molt emblemàtic del Mercat del Ram. Som en Roger i la Clàudia i avui col·laborarem amb tots vosaltres per fer un especial d'aquesta nova edició. Roger, què em dius? Bueno, tot preparat, tot a punt. Avui estarem a les zones comercials, a les mostres comercials, anirem a la Universitat de Vic a les portes obertes, després anirem a la zona equestre amb els cavalls. Pujaràs algun, Clàudia?
Tot està per veure. Està per veure. Està per veure també si en respecte a la pluja, ara ho dèiem. Sí, aviam, de moment la gent sembla que està esmorzant, no hi ha massa activitat, tampoc la pluja de moment sembla que acompanyi, però esperem que ens acompanyi a partir del migdia i que tot vagi bé. I bueno, ens veiem ara. Ens veiem ara. Us explicarem tot, tot el que vagi passant des d'aquí, des de la ciutat de Vic, des del Mercat del Ram. Fins ara. Moltes gràcies, companys. Us volem recordar que, si així ho desitgeu, podeu estar en contacte amb nosaltres a través del hashtag que tenim, que es diu Ram Taronja. I també dir-vos que estem aquí acompanyats de aquest animaló, aquest gallaret, aquesta parada tan bonica que ja ens recorda que estem en aquest mercat del Ram, amb aquests llors, amb aquests ous de Pasqua que ja donen el preludi del que serà la setmana de la Pasqua i, evidentment, el que és la mona de Pasqua. Per altra banda, també aprofitem que aquest any el mercat del Ram coincideix amb la celebració de Sant Josep. Per tant, volem felicitar des d'aquí a tots els Joseps i a totes les Josefines, els Peps, a les Pepites que avui celebren el dia del seu sant i per descomptat a tots els pares perquè avui és el dia del pare. Anem a un altre dels indrets del Mercat del Ram, una altra unitat mòbil on s'hi troben els nostres companys l'Elisabet Fiter, l'Eduard Font i la Isabel Campos. Isabel, on et trobes ara mateix? Molt bon dia, Pilar, i molt bon dia a tots els telespectadors de Canal Taronja que avui estan seguint aquest directe del Mercat del Ram, un programa en el que, com bé els hem explicat ja, copsarem tot el que és el que està passant en aquest dia del Mercat del Ram, que s'ha llevat una mica incert en quant a núvols i el temps, però que pensem que, com cada matí de dissabte de Rams, aguantarà i ens permetrà fer un programa ben especial per a tots vostès. Ens trobem, com mana la tradició, davant les palmes i els llors que avui s'han de comprar per anar a beneir demà diumenge al diumenge de Rams. Nosaltres, Pilar, d'aquí uns moments parlarem amb el regidor de Fires i Mercats, Benjamí Dúniga, també amb l'alcaldessa de Vic i, com no, amb persones que de manera artesana cada any elaboren aquestes precioses palmes i palmons guarnides de diferents maneres i que fan tanta il·lusió de comprar els padrins per als seus fillols. Però això serà d'aquí uns minuts, Pilar, quan ens tornis a donar pas en una nova connexió que t'ho explicarem tot plegat i també, com dèiem, a totes les persones que estan seguint aquest programa. Fins ara! No marxis gaire lluny, Isabel, perquè d'aquí a uns moments tornem a connectar amb aquesta unitat mòbil per la visita institucional. Com bé veieu, portem aquí aquesta palma, que doncs, és el signe identificatiu, per dir-ho d'alguna forma, d'aquest mercat del Ram que se celebra aquest cap de setmana a la capital d'Osona. Deixeu-me explicar-vos que al llarg del programa també tenim l'oportunitat de veure els globus aerostàtics, podrem veure el pregó, tindrem l'oportunitat de saber què està fent ara mateix i en què està treballant un contratenor tan important a casa nostra, un manlleuenc il·lustre com és en Jordi Domènech. Parlem també de Vic, capital de la cultura catalana. Per això estarà amb nosaltres la regidora de Cultura, Susana Roura, i parlarem de molts d'altres temes al llarg d'aquest programa. Però ara, com us deia, evidentment, el signe identificatiu són els llors, les palmes i els palmons. I per això la nostra companya Isabel Campos està al rovell de l'ou de la ciutat de Vic, on hi ha la gran concentració en aquest matí de dissabte de les palmes, dels llors i dels palmons. Està amb el regidor de l'Ajuntament de Manresa, de l'Ajuntament de Vic, volem dir, de Fires i Mercats, Benjamí Dúniga. Isabel, què ens pots explicar d'aquest començament, d'aquesta arrencada del Mercat del Ram? Doncs aquí sentim ara mateix, Pilar i televidents de Canal Taronja, una flaire fantàstica a herbes aromàtiques a llor i també a la palma fresca, perquè no oblidem que aquestes palmes han estat elaborades fa molt pocs dies i encara respiren la frescor. Tenim amb nosaltres ara mateix una persona que s'estrena com a regidor de Fires i Mercats, precisament en aquest Mercat del Ram 2016. Ens acompanya Benjamí Dúniga, que és el regidor de FIM, de Fires i Mercats. Benjamí Dúniga, molt bon dia. Bon dia a tothom. Preocupat, suposo, no aquest matí per el temps, però jo tinc la sensació que, com sempre, ens respectarà el matí de Mercat del Ram, no? Sí, no, estem més que preocupats, estem il·lusionats. És el meu primer Mercat del Ram i penso que realment és un repte per nosaltres i també per l'equip de govern i la Junta.
i aleshores bé, vam arrencar a les 5 de la tarda amb bastanta fluïdesa de gent, bueno, bastant, la gent del carrer de la ciutat va fer un tomb i veure les nostres parades, vam veure que ja començava a haver moviment, el temps també acompanyava una miqueta, encara que estigui una mica núvol, però bé, però s'aguantarà i convido tothom que vingui a la nostra festa, al nostre mercat, que trobarem de tot. Una festa on el protagonisme serà la ramaderia i el comerç i les activitats que realment ens envolta, i crec que serà una gran festa i un gran comerç per tothom. És la festa més tradicional de la ciutat de Vic i de la comarca, perquè no oblidem que diem Orgull d'Osona, és un gran aparador de la comarca, però tot i així encara ara es presta a innovacions, i aquest any en tenim dues de molt importants. Per exemple, hem transformat el que és la mostra del passeig, l'hem convertit en l'espai Terra i Gastronomia, una mostra molt saborosa, no, Benjamí? Sí, perquè hem de pensar que no és només tan sols una festa lúdica, sinó també és una festa de promoció econòmica. Realment promovem aquells productes en què la gastronomia i el món culinari doncs té un protagonisme, i enguany doncs hem volgut crear-li una atenció especial a la zona del passeig, que realment podran degustar doncs una sèrie de tapes i una creativitat amb una sèrie de professionals que realment valoraran aquelles tapes, i que també serviran una mica pels emprenedors en l'economia dins del món de la gastronomia, que es llencin realment a tenir idees, a poder doncs muntar doncs algun servei dins de la seva promoció, perquè el mercat del RAM hem de tenir en compte que també serveix de promoció econòmica. I tant que sí. Parlava el regidor de la vessant ramadera, potser la més important, no? per història i per tradició. Aquest any estrenem la Casa de Pagès. Hi ha molts nens i nenes que no saben d'on prové l'aviram, la carn que ens mengem, o d'on provenen els cereals, no? I gràcies a una iniciativa fantàstica, aquest any veurem la Casa de Pagès, a part d'una importantíssima mostra de bestiar en viu i dos concursos de renom, com és el de vaca frisona i el de vaca bruna. Sí, és cert, i vam creure convenient la Junta de Govern crear doncs un taller escola pedagògic per veure doncs la gent, els nens, més que tot els nens i els que s'incorporen al món laboral, que només consumeixen els productes finals que estan acostumats a comprar a la botiga, veure d'on surten, no? I en aquells moments ells podran veure realment aquell producte doncs que surt de l'animal, que realment, com en el cas de les gallines, com se li donen de menjar, els porquets, veure tota la temàtica de la pagesia que es mou, que es envolta, que fa que nosaltres ens puguem alimentar a un producte final. Vostè podrà disfrutar amb els seus tres fills, això? Sí, si li deixen temps. Ho disfruten cada dia. Ho disfruten cada dia i ho viuen, perquè la gent d'aquí de la comarca ho té molt més present. Però no oblidem que és un dia que venen molts, molts visitants. A més, ens en podrem anar a tastets de formatges, que cada vegada ens convertim més en l'estrella dels formatges aquí a la ciutat de Vic, gràcies a una fira de renom ja, com és el Làctium, i que s'ha ubicat a la plaça dels Màrtirs, pensant una mica en promoure tota aquesta zona a nivell comercial, no? Sí, el Mercat del Rama està dissenyat i pensat per promoure l'economia i el comerç, i evidentment, doncs, creiem convenient doncs activar-ho en la zona de l'Eixample Morató, que realment és una zona que realment creiem que se li ha donat un impuls en aquest tipus de comerç i en les activitats, i creiem que és un bon format perquè realment que juntament amb el Mercat del Rama, el Làctium, doncs s'esdevingui realment una fira gastronòmica també important, vull dir, a part de que també tenim el sector equestre dels cavalls, que també li han de donar ressò que a la zona esportiva, que realment allà es faran unes activitats, que ja avui a les 8 ja han començat els raids sí, sí, de 80 quilòmetres, i aleshores continuaran doncs amb més espectacles com la hípica i curses de horsebell amb els cavalls. És que qui vulgui espectacle en veurà pel cel, a la terra, perquè aquest mercat mateix de Llors i Palmes ja és un espectacle de per si, els globus que voltaran per al cel, el Làctium, la part, diguem-ne, agroramadera, la mostra multisectorial, la processó dels armats aquest diumenge, l'exhibició castellera, uf, és que no ens ho acabarem. Hi ha de tot, i també posar èmfasi al concurs de frisona, vaca frisona, sí, el concurs que té, que es fa a la tarda, començarà, la vaca bruna aquest matí, i aleshores li donen un atractiu especial que la gent podrà veure doncs la morfologia dels pagesos, com realment estan treballant amb el seu bestiar, amb les vaques, per realment arribar, que en realitat no deixa de ser una qüestió també de promoció, de productivitat. I d'aconseguir més qualitat, perquè és una qüestió de genètica. El que volen és qualitat
i quantitat de llet el ramader, no? I aleshores ho aconsegueixen amb una morfologia de classe genètica que realment ells, doncs, creuant doncs, toros clar, que realment tenen aquest caràcter lleter. Toros amb vedelles, sí. Que si no malament. Amb vedelles, sí. Tenen vedelles, amb vaques, sí, sí. Sí, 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 que li dona doncs, aquest caràcter doncs, de productivitat que poden arribar a rendir més i treure més productivitat. Molt bé. Doncs, Benjamí, jo crec que el millor que podem fer per acomiadar aquesta entrevista, que l'anirem veient al llarg del recorregut que farem en aquest programa, seria que desitgés a tothom un magnífic mercat del ram. Serà un magnífic, gràcies a la gent, perquè vindrà molta gent, el temps acompanyarà i us convido a tothom i felicitats als Joseps i als pares. I tant, és veritat, avui és Sant Josep i el dia del pare. I que se'ns acostin a Vic i que realment tindrem un bon mercat d'aquests dies. Estem segurs que sí. Moltes gràcies, Benjamí Dúniga. I vostès ja ho veuen, eh? Quin ambient que hi ha ja des de primeres hores del matí en el que és l'entrada a la plaça Major, en aquesta fira de llors i palmes, que és de per si, com dèiem, un espectacle, eh? A nivell olfactiu, perquè l'olor del llor, de l'olivera, fins i tot de la mimosa que tenim aquí al costat, l'olor de les palmes, persones que aquests dies han preparat amb moltíssima il·lusió la recollida de tots aquests productes perquè demà puguin ser beneïts en el tradicional diumenge de Rams, que és un dia molt especial a la ciutat de Vic perquè es lleva amb la benedicció dels Rams i se'n va a dormir amb la processó de la venerable Congregació dels Dolors, que recorre el casc antic en silenci, en una processó que s'ha convertit en un autèntic atractiu porta de la Setmana Santa. Nosaltres ara tornarem la connexió als nostres estudis, allà hi tenim Pilar Goñi, que segurament els té preparat un munt de coses més per oferir-los. Fins ara!